El principal investigat va ingressar al març del 2017 en aquesta presó de Can Brians 1. Quan hi va entrar ja hi havia un avís de la policia que se n'havia de fer un seguiment per les seves idees violentes. S'hi va estar 3 mesos i 15 dies per un fur. Segons apunten fonts penitenciàries, no va mostrar en cap moment les seves simpaties per l'estat islàmic, o almenys els funcionaris no ho van detectar. Tot i això es va mantenir el seguiment policial una vegada va sortir de la presó. Aquest va ser el punt de partida perquè arrenqués la investigació de l'operació Alexandria. Els Mossos creuen que hi havia un primer cercle amb 5 individus, 3 dels quals ara són a la presó, que haurien consumit material propagandístic d'estat islàmic. Estaven al dia de les seves publicacions i haurien celebrat els atemptats de Barcelona i Cambrils. Els acusen de tenir la voluntat d'atemptar i el punt d'inflexió hauria estat quan s'haurien interessat per la compra d'armes i la fabricació d'explosius. També haurien marcat possibles objectius. Els detinguts ho neguen. La preparació ja és punible. No cal esperar a tenir-ne massa proves, perquè si ens esperem a tenir-ne massa proves arribarem tard i vindrem després de l'atemptat i lamentarem les defuncions. Ja és punible amb una pena relativament petita, de fins a 5 anys de presó, de 2 a 5 anys. Els actes eren preparatius d'actes terroristes. Un segon cercle amb una dotzena de persones es dedicaria a furts. Està per veure, però, si aquesta xarxa delictiva pretenia finançar la presumpta planificació d'atemptats. La majoria es movien amb documentacions falses i alguns haurien utilitzat diversos noms durant els anys que han viscut a l'estat espanyol. També s'ha d'investigar l'enviament dels passaports robats a turistes a l'estranger. D'aquí que s'investiguin les possibles connexions internacionals que pot tenir aquest grup. Una feina que comença ara amb l'anàlisi dels dispositius mòbils que es van trobar en els seus domicilis. Anna Teixidor, TV3, Barcelona.